Hola, bon dia. Som els biòlegs de 6è, de l'Escola Eulàlia Bota. I la nostra ponència anirà sobre l'electricitat i es titula Sants encès la bombeta. El nostre projecte arranca des de l'estudi del nostre barri, Sant Andreu, al segle XVIII, durant la Revolució Industrial, el dia que vam anar de visita a la Fabra i Coats, una fàbrica tèxtil de l'època, on ens van explicar que el fum que sortia de la xamanella embrutava i contaminava molt els carrers del barri. Hola! Sóc una cuca de llum i ara us vaig explicar la meva història. Tot va començar a finals del segle XVIII, on en una fàbrica tèxtil anomenada Fabra i Coats treballava en Pere, un dels obrers d'aquella empresa. Cada matí es plantava davant del seu taler. Impulsat per les màquines de vapor, perfeccionades per James Watt al segle XVIII, les màquines de vapor funcionaven transformant l'energia calòrica o calor en mecànica o moviment. S'escalfava un bidó amb aigua líquida, convertint-la en vapor. Aquest feia moure uns pistons que a la vegada movien un braç mecànic i per últim produïen moviment, com el moviment de la fàbrica o el taler del Pere. O bé el d'una màquina de tren de vapor, el qual també va canviar la història del nostre barri. Com us deia, en Pere estava treballant al seu taler, quan de sobte, plus, plas, es va espatllar. De cop i volta vaig aparèixer davant del Pere. Estava tan espantat que es pensava que era un extraterrestre. Em volia parlar, però caquejava i no l'entenia res. Així que em vaig apropar a ell i li deixar una salutació. I li digué que em deia Enis i que li volia donar un missatge. Li vaig dir textualment: amb aquestes màquines de vapor esteu contaminant el planeta. Si no veieu de posar-hi solució, els missatgers haurem de prendre mesures. En Pere va pensar que s'havia de trobar una solució al greu problema i va contactar amb diferents científics. I tot i que més endavant el Thomas Edison il·luminava el món sencer, de moment, els científics de l'època es van centrar en fer proves i més proves, entre les quals una ment pensant que comerciava amb l'antiga Grècia sabia de l'existència de la magnetita, un mineral que feia que les pedres i petits objectes de ferro s'atreguessin entre si. Llavors van pensar que potser podrien fer moure els talers, les màquines de tren, etc., amb l'ajut d'aquestes pedres que no treien fum, i es van posar mans a l'obra. Un d'aquests consistia en veure que si posàvem un imant a sota d'un recipient ple d'aigua i afegíem un vaixell a dins a un altre imant, vam arribar a la conclusió de que com els mateixos pols es repelen, fa que els vaixells es moguin pel camp magnètic de l'imant. I van fer proves i més proves, però no trobaven la solució. Després de molts intents, al Thomas Edison se li va encendre la bombeta. Va recordar l'experiment del Benjamin Franklin, on es va fer volar un estel lligat enmig d'una tempesta lligat amb un clau, ja que el clau absorbeix l'electricitat. Llavors, després de molts intents fallits, va aprendre a canalitzar l'energia i a fer-la arribar a la bombeta, il·luminant el món sencer. L'energia elèctrica canviava el món i també les fàbriques tèxtils com la del Pere. Tot es va començar a electrificar i finalment va arribar l'energia al barri. A partir d'una font es transformava l'energia i se la feia passar per un cablejat, fins a arribar a un receptor com podia ser un llum o taler. En Pere i els senyors de l'època pensaven que tot estava solucionat. Ja no sortia fum de les fàbriques, no s'embrutaven els llençols estesos, així que estaven tranquils, sabent que no s'apagarien els llums, ni les màquines, ni res. Però un dia, després de molts anys, el fill del Pere, que havia començat a treballar com a guia turístic per visitar la fàbrica on havia treballat el seu pare i que havia tancat feia unes dècades, va veure una llum en una de les sales de calderes mentre feia una ruta amb un grup de visitants. Va anar cap a la llum i en va veure.
No sabia per què, però li resultava molt familiar la meva llum. Amb la cara de babau que em mirava i els ulls com a plats, li vaig explicar la història del seu pare i tot el que havia fet per cuidar el planeta. Ell em va dir que el seu pare sempre li ho havia explicat com un conte, però que no pensava que jo fos real. Li vaig dir el que havien fet els científics i el seu pare anteriorment no era suficient i que havien de trobar una solució, si no, apagaria totes les màquines i llums de la Terra que encara embrutessin. El fill del Pere em va preguntar si la meva llum també s'apagaria. Li vaig dir que era molt espavilat i que no, i que si trobava perquè la meva no s'apagaria, potser trobaria una solució per substituir l'energia que encara embrutava el planeta. Hola, sóc en Juanmi. Sóc el fill del Miquel, fill del Pere. És a dir, sóc el net del Pere. El meu avi treballava a la fàbrica, el meu pare també, i jo, juntament amb l'Aroa, la Sara, la Lucía, l'Esther, la Vicenta i la resta de la classe, vam anar de visita fa uns mesos a la fàbrica tèxtil de la Fabra i Coats. Allà ens va aparèixer l'Enis i ens va explicar la història que us acabem d'explicar. I al igual que el meu pare, l'Enis ens va dir que havíem de descobrir per què es deia Enis i per què no se li apagaria el seu llum, en cas de que els missatgers comencin a posar mesures. Hem investigat a classe i hem descobert que l'Enis utilitza una font d'energia natural per encendre la seva llum. Té una substància bioquímica anomenada luciferina, que quan entra en contacte amb l'oxigen s'oxida i després llum. Com que amb aquest procés l'Enis no contamina ni destrueix la natura, el seu llum, en aquest cas, no s'apagaria. Llavors vam arribar a la conclusió que potser en lloc d'utilitzar una pila o un combustible o algun font que pogués tindre residus nocius per a la natura, l'Enis el que ens plantejava era que els humans féssim el mateix que ella, utilitzar una font d'energia natural i renovable la qual fos el menys contaminant possible, i així ho vam fer. Vam provar d'utilitzar una cèl·lula solar per tal de transformar l'energia que el sol ens regala en energia per encendre la bombeta. I així ha estat... Se'ns ha encès la bombeta! Un moment, tots us deveu preguntar, per què em dic Enis? Em dic E d'energia. N de neta. I S de sostenible. Energia neta i sostenible!